capull, això. Mal. Quina suor. Mirau, aquí darrere, ja sabeu, una de les antenes del Fabi. Repetidors, televisió, ràdio, no fa falta de res aquí. Aquí dalt ara el mòbil, té això i els EGs, i cobertures totes. Les criades surten gratis. Aquí les criades surten gratis. Les cobertures surten gratis. Clar. Pots criar on vulguis. Normal. No te veuen res. Ah, mira, per amunt. Aquest sol ja és calent, i com que puja i és calent i tot, jo tinc com a calor, això. Això és com a d'això tot, no? Això fa una calor aquí que ja no puc més. Això ja m'ho he llevat abans. Què has fet? Què has fet? Ah, vinga, això ja puja. Això és la pujada final. Sí? Fins a les antenes. Però aquí de vora hi ha un altre pas. Aquí de vora un altre pas? Sí, aquest és el pas del mar. Ah, sí? El pas del mar. Hi ha gent que tot això d'aquí li diuen el pas del mar, però el pas està allà. Però jo no he anat mai per allà. Que no l'has fet mai, tu, en aquest. Jo sempre he pujat per aquest d'aquí, que això és molt normal. Clarament. Jo no sé què peca, dius, aquí de vora. Aquí de vora, aquí on hi ha aquesta mata verda a la penya. I dius la mateixa banda, però dues les antenes igual. Aquí dalt, igual que aquest d'aquí, exactament igual. I d'on hi anem? Anem. Vinga. Vinga, pas del mar. Mirau, aquí això és l'entrada del pas. Està molt bona l'hora. Seu vos. El pas d'esmart. Ben xulo, què passa? Però és més fàcil el pas normal, eh? Sí, hombre, clar. Però el fàcil no és atractiu. Ah, aquí és preciós, aquí. Aquí, davall d'aquesta eureta. I li han col·locat pedres per poder pujar. Aquesta eure, en una eureta. Aquí, en Verbo de Sant Joan, també. Sipericum, Balearicum. Això és el que fa sol, en aquesta eura. Aquí està ben enclotat, com veus. I és espectacular. Espera, el penyó no sé si pujarà. Hem de tirar una corda. Anem, prepara la corda, sigui cosa. Ara. No, les cames són llargues. Muchachos, per aquí de dins. On? Per aquí de dins. Mirau, quina canal, quina corda més guapa. Què t'aparell en Pec? Quins descobriments? Bueno, no l'he descobert jo, ja estava descobert. Ja estava descobert aquest? Sí. S'ha d'haver descobert tu. Jo no descobriré, no ets jo? No. Bueno, redescobrir. Mirau, que xulo, eh? Quin dinsat. Quina imatge. Per aquí diuen que passava el mar. Per aquí passava el mar? Sí. Jo crec, un bon lloc aquí.